Hola, bon dia, com estan? Abans d'entrar a detallar-los l'actualitat del matí d'avui diumenge, ens traslladem a la plaça de l'Ajuntament de València. Allí està a punt de disparar-se la mascleta de les Falles d'avui. Connectem sense més dilació amb el nostre company Paco Nadal. Bon dia, Paco. Hola, què tal? Bon dia, Clara Castelló, assistem al balcó de l'Ajuntament i molt ben acompanyats perquè avui este diumenge, que no està així, no siguem massa bo climatològicament parlant, però que fa una molt bona temperatura, tenim ni més ni menys a la nostra vora a la Fallera Major de València, Adriana Polo. Molt bon dia, Adriana. Hola, molt bon dia. No sé com pots ja banyar-te o això, Anita, la cagueta del Reine fins als hores de la matinada, avui així ja de bon matí en el campionat de pilota de la Junta de la Fallera. Ja estàs, les vitamines estan en marxa? Això és l'amor a la festa. O sigui que recuperant-se les hores que siguin justetes i a treballar en seguida, a la faena. Sí. És que això és una vegada en la vida i sí que hi ha que aprofitar tots els moments. No hi ha que deixar-se ni un acte ni mig. Exacte. Com estàs portant ja este mes de març? Perquè en la pilota diuen que Vallès va de bo, així en el Falles tenim que dir Adriana que va de bo, que això m'emprèn ja, Bueno, jo intento fer el millor que puc totes les coses i ja està. Ja sabeu, els companys de Dames d'Honor, de la Cor d'Honor, etc., col·laboren? Clar que sí, som totes una pinya. Avui estaràs soles, la teua Cor d'Honor, no està Helena, perquè està en un altre acte. Està en el camp de l'Estoreta i com hi ha també mascleta allí, pues ens hem dividit. Què te pareix com està la plaça? Abarrotar, que diuen? Molt plena, sí m'agrada, així tenia que ser tots els dies. Així serà tots els dies a partir del dilluns, demà, dilluns, llavors, com poquet a poquet va sumant-se més i més gent. Clar que sí. Anem a deixar-te agraint la teva presència avui així, perquè t'és que anar a donar l'ordre de que disparen la mascleta. Clar que sí. Pues moltes gràcies, Adriana. Molt bé, a vosaltres. Ja ens veurem al llarg d'este mes de març fins al dia d'anar moltes voltes. Vinga. Gràcies a tu, molt amable. Com veuen vostès, guapa, simpàtica, atractiva, agradable, amable, tot té esta Fallera Major de València, que s'ha acostat als micròfons i les càmeres de Canal 9 per a raonar en estos minuts abans de que comenci la mascleta del dia d'avui. Una mascleta que va disparar la pirotècnia Gori de Mislata, una pirotècnia que dispara ja 32 anys, així a la plaça de l'Ajuntament en les Falles, ni més ni menys que 32 anys, i que dispara també normalment els últims anys una mascleta fenomenal cada volta que s'inaugura l'exposició del Ninot, i enguany també ha sigut així. Avui dispararà Gori una mascleta tradicional, com estem acostumats, quasi sempre, així a la plaça de l'Ajuntament. És una mascleta en la que està preparada per a que es dispare amb 4 parts aèries i 5 terrestres, totes elles mecanitzades, i que serà acompanyada per foc aeri de diverses qualitats. Després tindrà un terratrèmol terrestre en 3 fases, i, com sempre, rubricarà amb un terratrèmol final. Com hem dit, està el públic pendent de lo que puga passar en el centre de la plaça. Molt de públic, perquè és diumenge. Dic que la temperatura és agradable, el vent ha mainat una miqueta, el que bufava este matí era molt més fort que el que bufa ara. Això també sempre és bo per al disparar la mascleta. I expectants tots a l'espera de que es doni l'ordre de que això comenci. Per tant, en el balcó principal de l'Ajuntament està la Fallera Major de València. El seu acord d'honor, ahí tenen vostès imatges del centre de la plaça, la mascleta preparada, un dia núvol. Això sempre acompanya una miqueta per a que no pegue tant de sol i la gent inclús agarra alguna calta a l'hipotímia. Avui no serà així perquè la temperatura, com dic, és molt agradable, i anem a veure què ens ofereix en la mascleta d'avui la pirotècnia Gori de Mislata. Ja està tot a punt. Escoltem a la Fallera Major. Pots començar la mascleta. Això està en marxa. Adriana Polo a donar l'ordre de que el senyor pirotècnic pot començar la mascleta. Trons d'avís, com sempre 3. Immediatament després seguirà la disparada de la mascleta d'avui. Com hem dit, pirotècnia Gori de Mislata. L'any passat va disparar també diumenge. En aquella ocasió era el dia 5 de març. Avui, diumenge 4 de març, Gori de Mislata.
Poquet a poquet, menys a més, com es dispara la mascleta tradicional, ja comentàvem al principi, és el que ha oferit avui la pirotècnia Gori de Mislata a tot el públic que ha estat present en esta plaça de l'Ajuntament de València. A tots vostès, que si no han pogut estar així per qualsevol circumstància, està sempre Canal 9, les seues càmeres oferint la festa en directe per a totes aquelles persones que no poden acostar-se allà on es troba la festa. Avui ha sigut així a València, un dia més, la mascleta fallera d'este exercici del 2001. Ahí està Gori. La pirotècnia de Gori rebent les ovacions del públic que s'acosta en seguida junta a les tanques que rodegen esta plaça principal de l'Ajuntament de València. Felicitacions a la pirotènia Gori per part del públic, convertides en ovacions de gala, per suport que sí, i repetició del moment més interessant d'esta maqueta d'avui, que s'acaba d'oferir una volta més Canal 9. Amb aquestes imatges, diguem adeu, com sempre, tornem demà a esta convocatòria de cada dia al balcó de l'Ajuntament per estar presents en la pròxima pirotècnia, en la pròxima mascleta, que serà dilluns 5 de març, a càrrec de la pirotècnia Zamorano Cavaller de Montcada. Gràcies, fins demà, bon dia. Continuen vostès amb l'espai Notícies 9, on ens acompanya Clara Castelló. Esta era la mascleta de les Falles de València d'avui diumenge. És el moment d'entrar a detallar-los ja l'actualitat del matí. Primer, en el sumari, els avancem els temes més destacats. Un home pertorbat dispara contra els veïns d'una urbanització de Torrent. Els tirs fereixen 3 persones, 2 greument que estan hospitalitzades. Però el que no tenga l'encerrado. Continuen a l'aeroport de l'Altet els controls per evitar que la febre aftosa entre a Espanya. Augmenta el temor que el virus hagi arribat al continent i afecte granges de Bèlgica, França i Dinamarca. Les fortes pluges que cauen a Andalusia provoquen el desbordament del riu Guadalquivir al seu pas per Andújar. 100 persones van ser evacuades a nit per la crescuda de les aigües. 3 persones han mort i 50 han resultat ferides en un atemptat comès per un terrorista suïcida a la població israeliana de Netanya. El terrorista duia la bomba al pit. El cant de l'Estoreta, que s'ha celebrat avui a València, recorda l'origen de les falles. Diversos pobles de la Comunitat Valenciana van mostrar el seu folklore a nit en la cavalcada del Regne. El València va empatar a 1 a Saragossa en un partit en què l'entrenador Héctor Cooper va reservar d'eixida a Aimar i el Kili González. L'equip aragonès marcà en el minut 5 per mitjà de Snyder i l'empat el va fer Mendieta de penal en la segona part. Ni Raúl ni Rivaldo, el gran protagonista del Real Madrid-Barcelona, va ser l'àrbitre Los Santos Omar, que anul·là injustament el 2-3 que li hauria donat la victòria als barcelonistes i hauria obert la lluita pel títol de la Lliga. Comencem. Un succés va commoure ahir els veïns d'una urbanització de Torrent. Un home de 33 anys amb problemes psíquics va disparar contra 3 dels seus veïns. 2 d'ells estan greus a l'Hospital La Fe de València. L'agressor es va entregar després a la policia local de Godelleta. Els veïns el veien normalment prenent el sol amb una arma sobre les cames. Rosario va caure així ferida a la cara i a la mà a causa d'un tir de carrabina. Així darrere de mi està el terreny on viu Carlos, l'home que li va disparar a ella, a Pedro i al fill de Pedro. Els veïns de la partida Casablanca feia molt de temps que li tenien por. Yo sabía lo que iba a pasar, porque yo ya lo sabía. Y yo sabía que un día otro, aquí iba a pasar algo. Pues porque yo sabía que él, con esas armas y las formas que tenía de actuar, eso no era normal. Pedro, un altre veí, va anar a auxiliar Rosario i Carlos va començar a disparar-li també. El tir li va entrar per l'esquena i va caure malferit. Pedro Antonio, el seu fill, també va resultar ferit, encara que ja ha sigut donat d'alta. Rosario i Pedro, amb una perforació intestinal, continuen greus. Sembla que la veïna ferida i l'autor dels trets havien parlat sobre un gos de la dona que ella hauria matat. A mi otra hermana y a sus hijos les dijo, yo no le he dicho nada, yo no me he metido con él, porque yo venía aquí y me decía, es que Carlos, Rosario, yo le decía, Rosario, cállate, Rosario, no chilles, que no te oiga, que este está loco. Él vive aquí toda la vida, el padre ha venido aquí y le ha pegado al padre y el padre ha tenido que agachar las orejitas y salir corriendo. No era la primera volta que algún veí tenía problemas amb ell. Y entonces mi marido le dice, oye, tú con un arma en la mano eres muy valiente, déjala y ven. Entonces se giró y le apuntó.
Y mi marido se quedó parado, claro, no dijo nada, pero dio media vuelta y se fue. Pero a los 5 minutos estaba tirando tiros otra vez. Y mi marido cogió, ya no salió, porque dice, este me tira. Un altre veí va anar a lluir amb ell a causa d'un altre gos. Canviem d'assumpte. Continuen els controls als aeroports espanyols per evitar el contagi de febre aftosa que es van posar en marxa ahir. Este matí, a l'Altet, a Alacant, els viatgers que arribaven del Regne Unit han hagut de desinfectar-se les sabates en baixar de l'avió. Es revisen també els equipatges perquè no entra al nostre país cap producte carni, làctic o derivat procedent del país britànic. A la resta de les nostres fronteres s'impedeix l'entrada d'animals. A França, Bèlgica i Dinamarca han aparegut 3 casos sospitosos de patir febre aftosa.